Bé, bon dia a tothom. M'han dit que hi ha traducció simultània, per tant parlaré en català. Bon dia a tothom, soc Marc Guerrero, patró i cap de l'àrea de projecció internacional de la Fundació Catalanista i Demòcrata. Els hi faré una breu benvinguda, però en primer lloc voldria agrair evidentment als responsables de la seu de les institucions europees aquí a Barcelona i molt especialment als responsables de l'oficina de representació de la Comissió Europea, amb el Marc Jeffrey. Moltes gràcies per la seva col·laboració, que és constant en els darrers anys, podríem dir, i molt especialment molt intensa en els últims mesos. Moltes gràcies. També voldria agrair molt especialment al senyor Frey, el cònsol general de Suïssa, per acompanyar-nos aquí en aquest seminari tan i tan interessant per acompanyar-nos a nosaltres. Moltes gràcies, senyor Frey. Molt breument, la Fundació, molts de vostès ja la coneixen, la Fundació CatDem, la Fundació Catalanista i Demòcrata, és una fundació política que fonamentalment té un objectiu: promoure, podríem dir, les dues paraules que en formen part del nom. Catalanista i demòcrata ja ho diu tot, els nostres objectius, però bàsicament promoure el catalanisme en un sentit molt ample de la paraula, el que representa la política a Catalunya, el que representa també el nostre país a nivell fins i tot internacional, i per altra banda a promoure el que són els valors democràtics, les llibertats i els valors democràtics. Aquest és l'objectiu fonamental de la nostra fundació, i amb un element que avui en el seminari jo crec que queda molt ben representat, amb els dos convidats que també aprofito per agrair la seva assistència, que és donar-li aquesta dimensió internacional o aquesta perspectiva. És a dir, no quedar-nos sempre amb un anàlisi que a vegades fem de la política catalana molt local, per dir-ho així, de curta volada, sinó que parlar de la política en majúscules. I quan parlem de política en majúscula, evidentment hem de situar-la en un context molt més global, en un context europeu o en un context mundial. Per tant, aquesta dimensió internacional que avui hem recollit amb dues experiències, amb dos ponents, tant de Suïssa com dels Països Baixos, jo crec que també remarquen i reflecteixen aquesta voluntat. Només uns breus comentaris a títol de benvinguda, però també d'introducció al seminari, tot i que en Marc jo crec que ha fet una molt bona introducció a la temàtica que avui tractarem. Però bàsicament, com els deia, a la Fundació volem debatre, reflexionar, fer propostes per millorar la política, per fer política, com deia, en majúscules, i per tant per millorar la participació democràtica. Tots coneixem a totes les eleccions, no és un tema a Catalunya, jo crec que és un tema, evidentment, a tot el món desenvolupat i al món democràtic, que hi ha una desafecció important en l'àmbit polític. Els partits polítics tenen dificultats per aconseguir els vots dels ciutadans, cada vegada, elecció rere elecció, en alguns moments de puntes, podríem dir, de diferents, però és evident que hi ha una certa tendència a la baixa en el nivell de participació a les eleccions en els diversos països, molt concretament en el context europeu, claríssimament, però fins i tot si ens en anem també més enllà, als Estats Units, per exemple, també històricament hi ha una davallada amb el nombre de vots. Per tant, aquesta participació democràtica, que no només és el fet d'anar a votar un dia, ja sigui electrònicament o físicament, però que és més també com els ciutadans participen del sistema polític, participen de la democràcia, jo crec que ens preocupa molt a la Fundació CatDem, però jo crec que també és una reflexió que hem de fer arribar al conjunt de la ciutadania a Catalunya. Avui en dia vivim en un món globalitzat, en un món que cada vegada tot canvia més ràpid. Els que som més joves ho vivim potser més bé perquè tenim encara més joves, cada vegada menys, per dir-ho així, però en totes maneres més capacitat d'adaptar-nos, més flexibilitat. Hem ja estudiat en molts casos amb ordinadors, estem més acostumats a l'ús constant amb la nostra feina de les noves tecnologies, però és evident que en aquest món han canviat els instruments tecnològics, les noves tecnologies, l'internet, com s'ha dit anteriorment, el vot electrònic, etc. Són unes novetats importants que canvien la nostra manera d'entendre la política i d'entendre les relacions i les societats. És un desenvolupament, jo crec, fonamental i molt positiu, però que hem de saber també, en la mesura de la participació política, veure com afecta en els punts que siguin positius, però també en aquells punts que poden ser més aviat, podríem dir, negatius, o que tenen alguns elements de dificultat, com en Marc comentava. Hi ha alguns elements molt importants. Jo comentava fa pocs dies amb la Julie i amb alguns altres de vosaltres, amb en Martin. Vaig estar a Londres la setmana passada, és a títol d'exemple, i a l'arribar el control de passaports habitual dels aeroports, després d'una hora de treure les sabates, treure't el cinturó, treure't tot, control de passaports, aproximadament vam estar 45 minuts pel control de passaports, a les 9 del matí o a les 8 del matí, era molt d'hora. Al costat han fet una línia a l'aeroport de Heathrow, no sé si heu estat fa poc, 2 línies
on passes en 20 segons sense ensenyar el passaport, amb un control dels iris, dels ulls. Evidentment has d'estar en una base de dades, però per dir-ho així, el xoc que té un quan està en una cua 45 minuts per ensenyar un passaport i al costat hi ha persones que passen en 20 segons sense passaport, només amb un mirall que allà miren així el mirall i s'obre la porta, doncs és evident que això vol dir millores, per dir-ho així, tecnològiques aplicades a la realitat dels nostres dies que ens fan estalviar, en aquest cas, molt de temps, que en el fons són molts recursos. És un exemple, segurament té debilitats i algunes dificultats, però en tot cas jo crec que és un bon exemple tecnològic, com pot ser el vot electrònic, de com podem millorar el servei als ciutadans en definitiva i com podem fer un món millor. El paper de les noves tecnologies en política, i vaig acabant, també és molt important i jo crec que en els últims anys, podríem dir en els últims 5 anys, jo crec que hi ha hagut un boom. No hi ha partit polític que no estigui amb una presència massiva a la xarxa webs, per dir-ho així, que s'han desenvolupat molt, són molt més interactives. No hi ha polític, per dir-ho així, que tingui pretensions d'arribar al màxim de la ciutadania, que no tingui un blog, per dir-ho així, que escrigui habitualment al blog, o, per exemple, avui en dia amb el Twitter, fins i tot amb el Facebook, les xarxes socials, no hi ha actors polítics que no estiguin en aquestes xarxes i que les estiguin utilitzant de manera massives. Fins i tot fa pocs dies, la setmana passada em sembla que era que llegia un llibre que s'ha editat fa poc sobre l'impacte de les campanyes virtuals. És a dir, cada vegada, en cada elecció, hi ha més i més recursos destinats a les campanyes virtuals, les campanyes per internet. Fins i tot podríem citar algun exemple, ara en ve el cas de la victòria d'Obama als Estats Units, amb les seves eleccions presidencials. És evident que l'impacte de la xarxa, l'impacte de la campanya virtual, per dir-ho així, i no tan física, va ser un element molt important. Per tant, jo crec que això entra dins de tot aquest debat que va molt més enllà de la democràcia electrònica, sinó que és com introducem aquests instruments tecnològics per fer un món millor i per fer una política més al servei dels ciutadans i que avui tindrem l'oportunitat de tractar. Només un darrer element, des del punt de vista, com comentava a l'inici, de la dimensió internacional, que avui tenim un bon exemple. Sempre hem cregut des de la Fundació que era molt bo veure les coses que es fan al món i que ja estan fetes. Jo sempre dic aquella frase que acostumo a utilitzar, que hi ha moltes coses que ja estan inventades. A vegades volem inventar moltes coses i fem moltes reflexions de coses que altres països ja apliquen des de fa molts anys, de manera exacta o de manera diferent, però que en tot cas ja s'aplica. Avui tenim un exemple, el que podríem dir aquest benchmarking, de models, per dir-ho així, que ja s'apliquen a altres països. En aquest cas, els Països Baixos i Suïssa. Amb la posterior debat o introducció per part dels ponents, veurem aquests instruments, nous instruments, com estan ajudant, com s'estan desenvolupant, si són útils o no, si amb això aconseguim més o menys participació dels ciutadans, que jo crec que és una dada prou important, o si és més o menys sesgada. Ho comentava anteriorment en Marc, jo crec que molt encertadament. Podríem pensar, per exemple, que amb un ús del vot electrònic segurament les generacions més joves potser votaran més, o hi hauria una tendència a votar més, però potser les generacions més grans tenen una tendència a votar menys. No ho sé, la veritat és que no tinc un anàlisi empíric, però en tot cas jo crec que és un dels temes de debat. I acabo també amb un element que em sembla interessant. Com els deia, aprofito la visita de Londres d'aquesta setmana, que va ser molt productiva. Vam estar parlant amb el nou govern liberal conservador de la voluntat de fer la reforma electoral que tenen previst el proper any. Em sembla que ja fins i tot hi ha una data per fer una reforma electoral del sistema del Regne Unit, però bàsicament també es plantejaven començar a utilitzar vot electrònic o un vot a distància concretament en aquest cas no per als ciutadans que viuen al Regne Unit, sinó pels ciutadans que viuen a l'exterior. Crec que també hi ha una diàspora important a tots els països, cadascú té la seva, de gent que està lluny del país físicament, però que emocionalment vol estar-hi present, que és evident que el vot electrònic o l'internet en aquest cas ja està fent que estiguin molt més propers i pot ser un bon instrument concretament per les properes eleccions en aquests països. En definitiva, ara sí que acabo, jo crec que estem avui en un debat molt de present, no és un debat com podria semblar de futur, jo crec que és de rabiosa, podríem dir, actualitat, i si diem allò que la política és l'art de fer realitat allò impossible, doncs hi ha molts elements o molts instruments que fa uns anys semblaven impossibles, que jo crec que avui els tenim presents i que només fa falta una mica d'intel·ligència per aplicar-los, però que, per dir-ho així, tecnològicament són possibles i fa falta una voluntat política d'aplicar-los. Cal ser valents, jo diria, i per tant encoratjar-los
amb aquest debat per veure si podem treure alguna idea, alguna conclusió amb aquesta reflexió, que a mi em sembla molt pertinent, molt oportuna i, evidentment, de futur, però que també molt clarament de present. Moltes gràcies.